2015 a Catalunya van morir 261 persones en accidents de trànsit. I l'any passat, 231. I si fossin aquests tres? Vols que li donem una abraçada al Tepi? Ai, no. Aquests no. Quina creus que hauria de ser la xifra? La resposta és 0. 0. Tindria que ser 0. 0. 0. 0. Com et sentiries si les víctimes fossin familiars o persones properes a tu? És que quan estava mirant el vídeo m'he imaginat que era família meva i és dur. Sí, sí. Doncs que 0 víctimes. O sigui, el millor són, encara que sigui un número molt baix, l'ideal és 0 víctimes, no? Perquè si et toquen de prop és que ja veus que encara que sigui una, no n'hi ha d'haver cap. Quan parlem de números sembla que ens queda una mica més lluny, però quan et toca de prop doncs ho veiem tot molt diferent. Ni que sigui un, doncs no, no ho acceptaria mai, mai, mai.